Avui estem amb Adrián Martín, el Hola. nom pel qual el coneixen així a Guadassuar, però en tota Europa et coneixen com a Choriza May. La primera pregunta que et vull fer és per què has escollit el trinquet del teu poble per fer l'entrevista? Que és que, a banda de drac, vas a fer-te pilotaire? En estes ungles jo crec que no me dona, Mira, l'haver-ho pogut fer en molts llocs. És a dir, si té que ser en Guadassuar, vull que un lloc on jo vaig a poc i conquerir espais, no? I una travessa en un trinquet, crec que això mai s'ha vist, i el contrast de dos mons tan diferents, a mi és una cosa que m'atrau molt. Dic, millor lloc que este no n'hi ha. Em pareix interessantíssim, però cert, en aquestes ungles al raspall no podries jugar. No, la veritat que no. Igual tenia avantatge, Igual de repente la primera Bueno, travesti... l'encalaries en el palquet. Bé, la primera pregunta que he de fer-te perquè la gent pugui entendre bé tota la teva història és com i per què naix Choriza? Mira, jo me'n vaig anar a viure a Anglaterra, i me'n vaig anar allí a viure a treballar i viure en un nòvio, i ja duia uns quants anys, sí que és que m'arribava als 30, m'anava arribant poquet a poquet, i me notava que me faltava algo. Ja estava, a mi la meva feina m'agradava molt, em plenava, però notava que necessitava dedicar-me un poquet més a l'artístic. Jo de menut tocava en la banda del poble, tocava el clarinet, anava al cor del poble també, anava a balls tradicionals, ahir en l'auditori, veiem el bolero guadassuar i tot, i dic, me falta incorporar això a la meva vida, me sentia un poc incomplet i vaig dir, què puc fer que incorpore tot això? I jo era molt fan del drag i vaig dir, saps què vaig a provar? I vaig entrar a un concurs de Newcastle que es diu Drag Idol i dic, si me va bé, igual me planteja continuar i si no, pues, m'ho vam passar bé, no em passa res. I vaig guanyar. I a partir d'ahir ja, pues, el Newcastle es coneixia ja el meu nom, i ja de treballar en Newcastle, començar un poc més treballar en tot el que és el país, un poquet en Espanya, i ja vinc a Drag Race i ja la cosa explota. Com va ser la primera vegada que et ficares perruca? Què vas sentir? Pues mira, és molt raro, perquè jo me recorde mirar-me a l'espill i dir, no em reconec. Tenia que mirar als ulls i dir, sóc jo, però és, empodera mogolló perquè és quasi com un escut, no? És una força i un dir, yeah, soc un personatge nou, puc fer el que vulgui, compte de zero, i, i, i et dones i et permets fer coses que igual jo d'Adrián no em permetria, no? Aleshores, pues, valentia, m'ha donat valentia. I quina és la diferència que hi ha entre Adrián i Choriza? Mira, te diré que igual, abans de començar a fer drag, jo era més xoriça de lo que sóc ara, també t'ho ho he de dir. Sí que és veritat que tindré un personatge en el que, perquè jo soc una persona molt nerviosa, no pare, estic tot el temps fent coses, Ho veig. i d'Adrián ara ja és com, pots descansar, relaja't, ja tens la xoriça, que és la que no para, la que fa de tot, la que xerra amb tots. A mi en Adrián m'agrada estar tranquil·let, m'agrada estar amb la meva família, m'agrada estar amb els meus amics, i sí que amics meus m'ho diuen, estàs més te veiem més en pau, te veiem menys nerviós, menys ansiós. I clar, és que tinc que xoriça, xoriça és teràpia. Tu vas patir bullying a l'escola per ser com eres. De fet, com tants i tants xiquets. De fet, vas dir que pensaves que devíeu ser 4 persones així al món, que estaves malalt i que algun dia haurien d'operar-te. És fortíssim, És fortíssim. Com et vas adonar que els que realment estaven malalts però d'odi eren els altres? Mira, és que és fort quan, al final Guadassuar és un poble xicotet i quan no tens tampoc massa referents, que és molt important, jo per això sempre estic molt present en el meu poble perquè vull que les noves generacions i la gent més jove tinga referents i vegin que pot ser, encara que siguis un poble xicotet, pots somiar gran. Aleshores, jo sempre de menudet dic, és que no conec a ningú, saps? I jo quan ho tenia secret dic, és que no conec a ningú. Tenia un professor de pintura, Martí, que dic, el veig un poquet que igual és com jo. Aleshores jo dic, en serem 3, 4, i jo realment pensava que tenia una malaltia. I jo sempre que desitjava alguna cosa, jo em vaig passar tota la meva infància, quan bufava les candeletes de l'aniversari, desitjant no ser gay. Te ho jure. Jo sempre ho desitjava allí. Lleva'm això. I tenia una por tan gran
I també quan tens, mira, m'emociona i tot, quan el teu voltant et diu que tot el que tu eres està incorrecte, és mal, tu ho acabes creient, perquè és la realitat que estàs vivint, encara que ta mare te diga no passa res, eres com eres, així en casa te volem igual, quan la resta és tan negatiu, te ho acabes creient i acabes no volent-te a tu mateixa. I no va ser realment fins que vaig eixir del poble, vaig anar a Castelló, clar, vas a la Facultat d'Humanitats de la UG i dius, arre Déu, tres o quatre, quan li pegues una patada a una pedra. Saps el que vull dir? No són molts, i ja em vaig donar compte que n'hi ha molt més referents, i n'hi ha molta gent, i me vaig començar a voler. I ahir jo sí que és de veres que sempre ho dic, me notava més siguent qui jo no era, me notava més siguent drag i fent una cosa que era molt aliena a qui jo era quan era adolescent, perquè això per a mi era una disfressa. Em vaig passar tota la meva adolescència disfressat d'algú que jo no era. Això, encara que parega molt més despamparant, en plom, més perruca, em sembla més real que el que jo era quan tenia igual 16-15 anys. A mi hi ha dues coses que m'han colpit molt quan has parlat. Has parlat de ta mare i després m'ha encantat això que acabes de dir, encara que siga d'un poble xicotet, podem pensar en gran. M'ha encantat, m'ha encantat. És que és de veres, jo ho dic, i li ho dic a ma mare, i li ho dic a mon pare i a tota la gent. Venim d'on vens, no marca. Saps? És un poble xicotet que no el coneix molta gent. Porta tu el poble a puestos, que el món sàpia que és Guadassuar. I jo Guadassuar el porte en cada escenari que xafe. Estiga així, estiga en Chicago, estiga en Anglaterra, on siga. M'encanta. Com superares aquesta època? Ho vaig superar, mira, va ser difícil. I sí que és de veres que me'n vaig anar del poble ressentit. Jo sempre ho dic, jo vaig tindre un procés mental de reconciliació en el meu poble perquè me'n vaig anar que no volia tornar. Ma mare deia, che, vines cada setmana. I dic, és que no vull, no tinc res allí que... Esteu vosaltres, vingueu vosaltres a veure. I sí que en el temps vaig dir, aquest rencor no em val per res. Dic, no vaig a deixar que aquest un xiquet rencorós guie la persona que sóc un dia. I així em vaig perdonar a mi mateixa, vaig perdonar al poble, vaig perdonar a tots. I la pau que vaig sentir dins, tornar al poble i reconciliar-me i tornar a eixir a ballar les danses i estar amb els meus amics més, a mi és el que millor me va vindre. He estat veient algunes entrevistes teues i m'ha colpit molt una frase que has dit alguna vegada. Abans m'insultaven pel mateix motiu pel qual ara triomfe. Com és això? És fort, eh? És fort com el cercle es tanca sense tu adonar-te. Jo dic, és fort que les coses, és el que dius, que per les coses que antes em criticava ara se'm celebra. Farem per primera volta a la història del poble, farem l'orgull així en la plaça Reginaldo l'estiu passat. I en la vida m'haver imaginar jo lo apoteòsic i lo guai que va ser. Vaig fer jo el pregó i la festa. Això va ser una festa, va ser una celebració a tota la gent queer, a tota la gent del col·lectiu del poble i estagué molt, molt xula. Aleshores, el tornar i també fer el cap de dansa en les danses del meu poble el dilluns, després d'anys sense tindre les danses per la pandèmia, va ser increïble. I veure les cares de la gent del poble dir, ostres, i que la gent estigui orgullosa de que jo siga del poble i el porti a llocs, ha sigut, mira, la cirereta dalt del pastisset en dir, che, ara sí que sí. Has trencat moltes barreres, en Guadassuar. Torna la intensa i més que esperada setmana de les danses de Guadassuar, una tradició que es recupera després de l'esclat de la pandèmia i que ha donat inici al crit que comence la dansa. Repiqueu les castanyoles més fort que mai. Balleu com si el món s'acabara demà i que comence la dansa! Un moment històric, ja tocava una travesti cap de dansa, ja ho he dit, Guadassuar, poble travesti, les festeres en purpurina, els festeros en maquillatge, i les hueles de Guadassuar tenen els cardaix més grans de tota la comarca. Sí que ho dic, així que res, un honor per mi obrir les festes. I després de tot això, com va ser triomfar fora de casa, a la Champions del drag, i convertir-te en un referent LGTBI en tot el món? Això és molt dir, però la veritat que és molt guai. Jo sempre, estàvem parlant abans, mola molt quan veus algú de la terreta fora i triomfar, i més quan són vocals sobre ser valencians, no? Jo el primer ja, quan em donaven la crida de la BBC en Anglaterra, de que entrava al programa, vaig dir,
ostres, la primera valenciana en estar a la franquícia, no? Jo tenia una emoció, jo estava super content. De fet, em donava molta ràbia perquè n'hi ha una categoria que de les que tenen que dur en Drag Race, que per qui no ho sap és un programa de drag queens, que ara també el tenim en Espanya, i competim totes, i fem un runway i portem looks. I jo volia portar un tratge de fallera, i no em deixaren, me digueren, tens que dur-lo de Newcastle. I jo dic, que ràbia, però d'ahir jo ja ho heu vist, soltava alguna espardenyeta en valencià i molt bé. Per mi és un honor, vaja, per mi és un honor. Torna a la visibilitat, que la gent es doni compte que qualsevol somni que tinguis, si treballes i tens, i ho fas per les raons correctes, tot pot passar. D'on ve el nom de Choriza May? No serà perquè els anglesos posen chorizo en la paella o bé serà per l'herència de la corrupció del PP? Mira, te diré una cosa, és per tot, És per tot perquè jo volia alguna que fos molt típic a l'Spanish. Sí que és de veres que ells no poden pronunciar chorizo, ells diuen chorizo. I d'allí tenien una primera ministra, també molt corrupta, molt cabrona, que era la que maneja tot el Brexit, que es deia Theresa May. Entonces, quan ho dius en anglès, Theresa May, sona igual. I jo també volia el que fos molt típic a l'Spanish, que és la corrupció política, especialment del PP. Volia el que fos producte valencià, no, espanyol, i també una coseta que m'abuela, i així en el poble, al pintallavis roig, que és el que jo sol dur, li diuen choricet. Entonces tenim referència en anglès, referència en espanyol i referència en valencià, com una ceba. Més capes no me caben. Però, tot i fer-te famosa a Anglaterra, a la teua cançó més coneguda, cantes un trosset en valencià i dius «Jo porte tot el poder en valencià, en la BBC, que la dragona del moment es diu Choriza May». I acabes fins i tot en un Visca València. Viva España y la pestaña, Nino Bravo y la Piquer, la paella sin chorizo y chorizo al revés de gay. Yo porté todo el poder en Valencia, en la BBC, que la dragona del moment se diu Baby Choriza May. Visca Valencia! Mil chochos como un melocotón, mil chochos como un melocotón, por fuera cabezón, por dentro sabezón, mil chochos como un melocotón. Veig, però és que ho canten els anglesos quan la canta allí, Sí? Tots els anglesos, Visca València! De fet, vaig actuar a GAY, que és una discoteca molt mítica de Madrid, de Londres. Allà actua Lady Gaga, ha actuat Adele, han actuat totes les grans. I Choriza May, pues, també, m'ho porten a les drags també allí. I veure tota la sala, que ahí caben, jo no sé, això és un animalà, és una sala enorme. Veure tota la sala xillar. Visca València! Vaig veure, coneixia uns valencians que estaven plorant. I dir, això quina barbaritat és. Sí. Jo sempre les meves cançonetes, de fet, ja tinc una altra que es diu Feeling Fruity, que és tot en anglès, però sí que té un trosset per darrere que se diu Visca el caloret faller. I ara d'ací poc ne trauré una altra que també té un tros molt gran en valencià i tinc moltes ganes de que la sentis. M'encanta que facis pàtria en Newcastle. I de fet te diré, exclusiva, vaig a treure una versió del bolero de Guadassuar, que és en valencià. Bueno, també hi ha versions en castellà, però anem a fer-lo més de festa. Sí, així el valencià, però així res, ficaré jo, els vestiré de sargüells a que ballen el bolero també. Veig que no només introduïstes el valencià en les teues actuacions, sinó que, a més, has vingut de senyera valenciana. Clar que sí. Vinc de la Cellera. És que ja t'he dit, a mi la meva terra m'inspira molt, saps? Si no saps d'on vens, no saps on vas. I jo sé d'on vinc i ho tinc molt clar. I clar, m'inspira molt qui és Choriza May, no? M'inspira molt València, m'inspira molt ma mare, m'inspira molt la coentor valenciana, les falleres. I tinc un parell d'outfits que me guarde així sempre. Alguna volta me'ls enduc, però els tinc en carinyo si és en València perquè sé que me'ls ficaré. Este és el de Senyera, que tinc en tela de fallera. Vull dir que sí. Estètica com la valenciana no n'hi ha. Valencians pel món. Sí. Bueno, el pitjor de la política, i t'ho dic perquè ho sé, i suposo que de quasi totes les professions en les quals algú es posa davant d'un foco, són els egos i les vanitats. Això passa també en el món drag o els conflictes i els sorolls són part també de l'espectacle? Sí que és de veres que passa molt, però és part de l'espectacle, per supostíssim. Per això programes com Drag Race tenen tant d'èxit, no? Perquè tu estàs a 12 personalitats tan grans i les fiques a competir, els egos és el primer que te topes, és que té que passar. Però és lo bonico del món drag, també. I ho portem, hem sabut, en el món drag, la diferència, que sí que és que hi ha molt d'ego, hi ha molta competència, en el món drag hem sabut introduir-ho i fer-ho part del show. I al final, nosaltres diguem, it's not personal, it's drag. No és personal,
és drag, saps? Ja. Aleshores, pues sí, n'hi ha piques, n'hi ha competència, n'hi ha egos, però al final és tot part de la diversió i al final, fora de càmeres i en els vestuaris i quan ens canviem, són totes amigues. No el diria jo tant, però en el Congrés també és així. També, Fora de focus, són capaços també de poder entendre, jo em puc entendre en persones d'altres partits, però evidentment quan estem en la trona, pues, bueno, cada un ha de fer la feina Clar que sí. que ha de fer. No m'ho dieu per guapa, odieu-me perquè sóc immigrant. Esta va ser la teua broma llegendària en la presentació del Drag Race. Alguna vegada has patit xenofòbia al Regne Unit? sí que era petit, sí. Especialment perquè a mi em pillà l'auge del Brexit quan vaig arribar, no? Jo sí que és veritat que me'n vaig eixir d'Espanya per a buscar feina de lo meu, perquè estàvem en una crisi que jo no trobava res, i dic, em tinc que anar. Em vaig anar i dic, anem a tindre uns quants anys de tranquil·litat, perquè ja tenia feina, tenia nòvio, tenia en casa, dic, ja està, anem a relajar-nos un poquet. I no, arriba el Brexit i sí que és de veres que va despertar molts sentiments xenofòbics, no? Jo me recordo que cada volta que jo eixia a actuar o eixia de festa, el meu nòvio patia. Sempre, esteu bé, sobretot quan igual venia el meu germà i el meu cosí, que sabia que anàvem a estar els tres parlant espanyol, i sí que ens passava del festa en el teu país més d'una volta. De fet, el meu germà, jo estava acostumbrat perquè m'ho havien dit diverses voltes, però el meu germà sí que és de veres que una volta estàvem tenint, ho van dir, i va sentar tan mal, perquè clar, ell això no ho havia viscut i també patia per mi, diu, això te passa, ha seguit? I no s'ha seguit, però sí que passa. I el Brexit sí que és de veres que donar excusa al racisme i a la xenofòbia, perquè molta gent ignorant volia tirar allà tot el que fora immigrant, vinguera d'on vinguera, no donar-se compte que el Brexit només afectava als europeus. I la veritat que es passa mal, i te diré que a mi el drac m'ajuda a superar-ho. Jo una de les actuacions que em va donar un poquet la fama allí i vaig guanyar Drag Idol és jo fer una actuació en contra del Brexit. I aquesta actuació l'he fet en tota Anglaterra. I he tingut reaccions pues, més claretes, no? Des d'aplausos, des de vindre gent al final i dir-me m'has donat una perspectiva que jo no havia pensat. I també m'ha passat que n'hi ha hagut gent a mitjan de l'actuació, m'ha tret la peineta i se n'ha anat. Aleshores, que qualsevol reacció és bona, però sí, lamentablement xenofòbia és una cosa que se sofreix molt. Has demostrat molta valentia, molta valentia denunciant això, unes actituds i el Brexit. El meu reconeixement. Moltes gràcies. No, jo, callar-me, una cosa que jo he après que jo ja m'he callat prou. Ja he portat molts anys callat. Jo ara, si tinc el privilegi de tindre un escenari, això per mi és com un megàfon. El meu pensament i que sí, que el drag és entreteniment, però el drag també és política. I mentre entretingues, jo sempre intentaré que almenys la gent se'n vaig a casa fent una xicota de reflexió, i en aquesta actuació ho aconseguirem. I ha empitjorat la situació després del Brexit? S'ha relaxat. A veure, la situació del país ha empitjorat perquè ha sigut la pitjor decisió que han fet en aquest país, i jo crec que inclús molta gent, si fent un altre referèndum i es demanaren votar, segurament votarien cosa diferent. En quant a nosaltres, jo crec que la situació s'ha calmat un poquet. Crec que va ser, la gent es calentà molt en el moment i ara el Brexit ja no és tan notícia, però s'ha relaxat. Jo ara ja no recebís tant, la veritat. El creixement de l'extrema dreta sembla que ha provocat que els discursos d'odi tinguin un espai públic que mai havien d'haver tornat a tindre. En la teua opinió, de quina manera podem parar aquests discursos d'odi? Mira, jo això és una que la veritat que ho pense molt i sí que és de veres que dic, ostres, és que el discurs és molt més gran i és molt més potent i és molt més agressiu. I jo crec que és reacció a una visibilitat molt més major, a que anem avançant i es senten un poquet atacats i, ostres, els estan guanyant terreno. Crec que el discurs d'odi no anem a poder parar-lo. El que podem fer és donar-nos compte que és reactiu i que el que tenim que fer és continuar anant amb més força que mai endavant. I això va causar una reacció més brutal i més agressiva, però és que tenim que estar junts en això. Vull dir, crec que és impossible. El que no haig entès ja avui en dia, que tots som iguals, que la gent del col·lectiu no són monstres, no ho van entendre. Aleshores, crec que és molt important també l'educació, no? Jo crec que en Amèrica ara està passant que volen prohibir els shows de drag durant el dia i per a xiquets.
Jo crec que això té que veure menys en estar en contra de les drag queens, però en dir, ostres, si la generació del futur està acostumbrada a veure drag queens, estan familiaritzats, seran molt més inclusius i crec que és el que volen parar. Crec que és el que volen parar. Jo crec que la visibilitat de l'educació és increïble. Aleshores, més educació en els col·legis, educació sexual, educació de gènere, ensenyar que hi ha persones i famílies de totes les formes i colors és imprescindible perquè en un futur la gent sigui més tolerant. Completament d'acord, completament d'acord. I tu des de la teua posició i jo des de la meva continuarem apostant justament per això, per l'educació, per la tolerància, en definitiva, per a que este món permeta viure a cadascú com li dona la gana. Què li diries en confiança a un jove que vol dedicar-se al món drag? Fes-ho. Ni te ho penses. I ja no la gent que vulgui fer drag. A la gent és que això s'extrapola a qualsevol persona que vol fer qualsevol cosa i li fa por i l'intimida. Fes-ho. Si te caus, ja t'alçaràs. Però que no se te passe el temps sense dir, ho vaig provar, perquè mai saps on et portarà la vida. Tindria a mi que ho estaríem en el trinquet de ma casa, en tu així xerrant sobre el drag. Vull dir-te, tot és possible. I què li diries a algú amb prejudicis que encara no s'ha atrevit a anar a un show drag? Que se'ls lleve, que les tire per la finestra. Que de veres, que al final el perjudicat és ell. Hi ha que obrir-se a coses com el drag, provar coses. Jo vaig a veure el futbol amb mon pare de vez en quan, si em convida. De fet, està dient que igual al Newcastle se'n va a jugar Cristiano i li dic, agarrarem entrades i anirem a veure el partit. I a mi no és que el futbol m'encanta especialment, però sé que vaig i m'ho passe bé. I què li diries en confiança a la gent que abans t'insultava i ara t'adora? Li diria, mira, m'alegre que hagis tingut el creixement personal. Jo no soc una persona rencorosa, li diria, saps què? Gràcies. Ja no només per mi, però sé que n'hi haurà més gent conyo en el seu voltant que també necessitarà aquest carinyo, no? I aquesta comprensió per part d'ells. I jo m'alegre per ells. M'alegre que, jo te dic, jo no vaig a juzgar als que me feien bullying per qui eren quan eren menuts. Els vaig a juzgar per qui són ara. Què li diries als polítics que fomenten missatges d'odi cap al col·lectiu LGTBI? Me pareix que tenen molt poca vergonya, perquè al final la política se fa a la gent i nosaltres som part de la població tant com ho són ells. I em pareix molt hipòcrita que vulguis que una part de la població pugui viure bé i pugui viure en pau i pugui caminar per el carrer sense preocupar-se, però que els altres no. Nosaltres no fomentem ningú tipus de perill per a tu. Aleshores, l'únic que volem és comprensió, que la gent se n'adoni que són persones normals. I ells són referents. Jo crec que quan tens una plataforma, ja siga política, ja siga un escenari, és molt important tenir una responsabilitat social. I si tu en el teu discurs estàs danyant a una part de la població, doncs igual podries dedicar-te a una altra cosa.